Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgo. Avui no toca parlar de menjar, no toca parlar de cultura ni de festa. Avui ens posem seriosos perquè, bueno, com veieu, estem al carrer. Concretament estem en la cantonada entre el carrer Castaños i el carrer Smith, un dels llocs, en el barri del Port, dels llocs més afectats per, bueno, per les pluges d'aquesta passada nit. I estem aquí amb Mari Carme Puig, la presidenta de l'Associació de Veïns del Barri del Port, per parlar una mica tot plegat de com han passat aquesta nit, com està la situació al port. Mari, bona tarda. Hola, bona tarda. Conta'ns una mica, fes-nos 5 cèntims de com heu passat la nit, primer que res, i com esteu. Bueno, la nit relativament, jo crec que quasi tothom a Tarragona l'ha passat una mica així, una mica a l'expectativa, donat que s'han trobat amb unes alertes, amb uns avisos, i clar, no sabíem realment el que podia realment succeir. Seguit hem trobat, doncs, vull dir, un munt d'aigua entollada, trons, relàmpags, vull dir, i estàvem una mica com a espantat a l'expectativa. Realment ha caigut molta aigua, evidentment el barri del Port és un dels afectats, lo que és, i la part baixa, vale? Barri del barri del Port, però es trobem a la part baixa, que és una de les més afectades de Tarragona, i realment, pues, bueno, afortunadament no ha sigut tan greu com esperàvem. Evidentment les inundacions, baixos, i estan actuant ràpidament des de l'Ajuntament per netejar els carrers i treure tot el que ha sortit, i bueno, ara mateix estem aquí i sembla que és de total normalitat. Com bé dius, ara sembla que bueno, total normalitat. Fa uns minuts, de fet, hem hagut d'esperar una mica per començar l'entrevista perquè encara estaven passant per aquí camions de neteja, netejant una mica les restes que quedaven pel terra. Però res, fa unes hores tu mateix m'has passat una foto aquest matí d'aquí on estem, d'aquesta cantonada on estem, inundada, no es veien les voreres, l'aigua per les rodes dels cotxes. Quines afectacions ha tingut aquí al barri? Han hagut inundacions, com has dit, de baixos, alguns negocis, em comentaves també. Sí, han hagut inundacions de baixos, alguns negocis. Jo estava veient ara per aquí darrere la grua que està prenent vehicles els quals han quedat coberts, vull dir, no funcionen, i és lo típic que passa al barri i quan plou que es pateix moltíssim. Sí que és veritat que ha hagut cura, han estat comunicant molt, i ja amb el temps enrere que va haver tantes afectacions com per Santa Tecla, es va parlar amb l'Ajuntament i com a mínim pal·liar mentre es fan les obres pertinents, pal·liar una mica, es va donar com una subvenció per poder posar unes barreres en llocs per evitar, com a mínim, pal·liar una mica l'entrada i l'accés d'aigua a punts de pàrquings, i bueno, sembla que això ha funcionat una mica i ha pal·liat una mica els danys que realment no han sigut tan forts com va ser la Santa Tecla passada. Precisament per això et volia preguntar, un barri del Port, una zona baixa que bueno, lamentablement esteu acostumats a rebre aquesta aigua, com va ser la Santa Tecla passada, com és en diverses ocasions, i em parlaves també de que també gràcies als avisos i que ja esteu preparats de per si, molts veïns han col·locat barreres a les portes dels seus baixos, a les portes dels pàrquings, i que això ha evitat en gran part que hi hagi mals majors. Exacte, vull dir, com he dit abans, al seu dia, perquè clar, això és una feina que ja al seu dia ho van dir, que és molt costosa, es va fent per trams, per poder pal·liar o solucionar aquesta quantitat d'aigua, i bueno, la mesura que es va prendre des de l'Ajuntament, com una mena d'ajuda, va ser als negocis que agafaven una mica de subvenció, baixos, garaixos, de donar una mica de subvenció per posar unes barreres, les quals faci una mica d'impediment de l'accés de molta aigua. Evidentment, quan plou una quantitat desorbitada entra igual. Però bueno, ha pal·liat, torno a repetir una mica, i vamos, per la sensació i per la que he parlat amb la gent, no ha sigut tan important com va ser per Santa Tecla, que no hi havia cap res que impedís que aquesta aigua entrés a cap lloc. Ja per anar acabant, Mari, bueno, ara mateix no plou, sembla relativa normalitat al barri i inclús a la ciutat, però no oblidem que seguim en alerta. Entenc, m'has comentat, que estàs en contacte amb les autoritats.
què hem d'esperar ara del que queda de dia, d'aquesta tarda, quines són les recomanacions que us han donat, en quin moment ens trobem? A veure, he de dir, i jo sóc molt positiva i negativa en tots els sentits quan està a l'Ajuntament, he de dir que la consellera del barri ha estat molt, molt pendent durant tota la nit, fins vora la una de la matinada m'ha estat en contacte, m'enviava tota la informació, preguntar-nos si estàvem tranquils i com estava el tema. I això ara fa una estona m'ha trucat per telèfon, que havíem fet una visita amb l'alcalde per la zona per veure que estigués tot correcte i bueno, que es mantinguéssim a l'espera de que s'informessin. O sigui, he de dir que la informació és positiva. Doncs moltes gràcies, Mari. A vosaltres. I a vosaltres, res, ens veiem en la propera furgo i ja sabeu, feu bondat, feu cas a les recomanacions i millor a casa que fora. Adeu.